La trattoria t'apropa a la Bella Itàlia. Ens trobaràs en Posta. Reserva ja la teva taula. Les petites i mitjanes empreses de les Terres de l'Ebre, junt amb estudiants universitaris, han participat en una jornada al campus Terres de l'Ebre de la URB sobre la transformació digital i sostenible de les pimes. El director de la Càtedra d'Economia Local i Regional de la URB, Miquel Bové, ha explicat que l'objectiu ha estat proporcionar formació sobre temes relacionats amb la transformació digital a partir de les experiències i necessitats de les pròpies empreses. Parlem sovint de la importància d'aquesta transformació digital, parlem del kit digital, d'aquests projectes dels Next Generations, també de la transformació ecològica, i a vegades ens falta aterrar una mica aquestes idees i, per tant, nosaltres estem contents que s'hagi pogut realitzar, que es pugui realitzar aquesta jornada aquí amb experiències d'empreses del territori que ens expliqui una mica no només el gran projecte, sinó la cuina, quines dificultats. La jornada s'enmarca en el projecte europeu d'ISUDESME de digitalització per al desenvolupament sostenible de les pimes. La seva coordinadora, Teresa Torres, ha explicat que, fruit de l'anàlisi realitzat durant els darrers 2 anys, s'ha elaborat un currículum formatiu per a professionals del segle XXII. El que hem fet bàsicament durant aquests 2 anys és analitzar les necessitats de les petites i mitjanes empreses en temes de digitalització i sostenibilitat i hem elaborat un currículum formatiu per formar els professionals del segle XXII. Ja no del XXI, sinó del XXII. Formar especialistes que sàpiguen utilitzar la digitalització per millorar la sostenibilitat de les empreses, tant a nivell de lo que són processos productius com a dels processos de venda, qualsevol tipus de procés. En aquest sentit, Torres explica que una de les principals problemàtiques de les petites i mitjanes empreses és la manca de personal format i preparat per abordar la transformació digital. En aquest sentit, Torres ha animat al sector empresarial a aprofitar les ajudes dels fons Next Generation.